Són l'associació de la disque i anem a fer el sorteig d'un dels premis, val? Esteu preparats? Ai, ai, ai. Dios, Manuel Vicente, Manuel Vicente, Manuel Vicente. Vale, he agafat uno, he agafat uno. Que nervis. Ai, no, que nervis, ja estàs, ja està. Vale. Està escrit? Vale, sí. Per ara sí, ja té tres. I és del Pip Montiver, de Sagunt. Enhorabona!